照。Vicky Vikingo! Sa mare! Vicky Vikingo! Vicky Vikingo! Go! Oh, oh, l'he enxampat de plet, oh! Para! Acabat! Ai! Sí que era rec, quan mirava. Primera estripa. Me toca, atenció. Venga, venga, ahí, ahí. S'aturarà. Home, venga, anem a jugar. Jo. Atenció. Els jugadors, ja aquest és l'estrella. Jo cap. I aquest és l'estrella 5. Atenció. Tan, tan, tan. Raúl, la nova estrella. Sí, hi ha una llenca. Què dius, Javi? Contra qui van?